Desconegut no vol dir estrany. No deixis que el que és desconegut et sembli estrany. No renunciï sense abans haver provat. No jutgi sense abans haver comprovat. Es necessita una mica de valentia per endinsar-se en el que és desconegut. Cal molt de valor per encoratjar una cosa nova. No permetis que els altres et diguin si una cosa t'agrada o no t'agrada. Per què t'has de conformar amb el mateix de sempre? Per què no t'has d'enfrontar amb el que és aliè? O sigui, que fes el proper pas cap on ens trobem ara. I ara posa l'altre peu allà, on aquella gent hi han deixat l'ànima. Entra. Posa't còmode, però no gaire. Conmou-te amb ella, es descobreix un ari, emociona't amb un sol o tan sols somnia. Agita't, excita't i sent. Sobretot sent. Perquè dins d'aquestes parets centenàries estem més vius que mai. Més del que t'imagines. És aquí on habiten Verdi, Wagner i Bellini, també ho fan Bizet, Handel i Janecek. Sí, és aquí, i no allí on els ecos de les veus ressonen, tronen i esclaten cada nit. On els aplaudiments eclipsen les millors veus. És aquí on descobreixes que el que és desconegut no és estrany.